La novena Fira del Tió Arbúcies ha aplegat centenars de persones que han volgut celebrar l'inici de les festes de Nadal. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La novena Fira del Tió d'Arbúcies s'ha celebrat aquest darrer cap de setmana, aplegant centenars de persones als carrers del municipi. Una celebració que ha servit per donar inici a les festes nadalenques. La Fira del Tió és una festa destinada sobretot al públic familiar. Per aquesta raó, una gran part de les activitats estaven dirigides a aquest públic. Durant els dos dies, els infants han pogut realitzar diferents tallers relacionats amb el Nadal. Han decorat un bastó per fer cagar el tió gràcies al taller organitzat pel grup de pares de l'Escola Carulla, l'Escola Badruna i l'INS Montsoriu. Han pogut participar al racó dels cinc sentits i descobrir què s'amaga darrere de la vista, el tacte, l'oïda, l'olfacte i el gust. Podien veure el jardí màgic de tions i fins i tot han elaborat el seu propi tió gràcies al mestre tioner. A banda dels tallers per als infants, també s'han organitzat tres espectacles entre dissabte i diumenge. L'espectacle itinerant El Tió Traginer, a càrrec de la companyia Patagua, on el tió ha voltat pels carrers del municipi demanant ajuda a petits i grans. Visca la xerinola de Ricos i ara ve Nasdal, espectacle que ha servit per tancar una nova edició de la Fira del Tió. Els actes més multitudinaris de la fira han tingut lloc durant la tarda de dissabte. L'espectacle de l'encesa de llums a la plaça de la Vila ha donat inici oficial a les festes nadalenques. A banda de l'encesa de llums, l'acte més concorregut ha estat la cagada del tió, un tió de 6 metres de llarg i pare de tots els tions. Mig miler de nens i nenes l'han fet cagar i han pogut aprendre què s'ha de fer perquè el dia 24 tots els tions caguin molt. Mentrestant, el ple dels infants ha repartit coca a tots els participants. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.